La meva raça era molt vella i n'havia hagut de sofrir les conseqüències. L'arbre genealògic de la meva família era llarg com un raïm, i per bé que ningú semblava donar-hi massa importància, en el fons pesava dintre nostre més que no volíem confessar. Vaig néixer, però sols néixer, en aquest castell l'1 d'abril de 1918. Un any després, el país va quedar malmès d'una pesta que semblava implacable. Però el pitjor encara eren tots aquells avis il·lustres que em posaven d'exemple: dignitat, escrúpols, credulitat. Tot, sense que fos exactament dit, m'ho fregaven pels ulls, me n'omplien les orelles. No era tolerable. En els moments de depressió i lucidesa, perquè una cosa acompanya l'altra, em prometia que mai no seria il·lustre, que mai no voldria dignitats, que defugiria tota mena d'honors. Vaig viure i créixer en la casa número 7 del carrer Major de Tàrrega fins als 17 anys, perquè el pare hi treballava. A més, era president d'Acció Catalana d'aquesta ciutat. Recordo que cada dia anava a recollir les publicacions que hi havia a la bústia de l'entitat i les duia a casa, on les llegíem abans que ell no se les emportés al vespre al local del partit. El pare, a més, era subscriptor de la Nouvelle Revue Française. A escola era diferent. Era un gandul una mica especial. De fet, m'agradava d'aprendre. Estudiava espontàniament, sense necessitat que m'hi obliguessin. Però jo no podia explicar-ho, perquè no ho sabia amb aquesta claredat d'ara. Jo sentia una oposició que em dreçava contra els altres, els quals obscurament sabia hostils. Hostils pel sol fet de pressionar-me. Però no podia pas explicar-me ni explicar-los el sentit ni la profunditat d'aquesta oposició. Sense donar-me'n, constatava potser per primera vegada que, entre els homes, els mots no serveixen de res. Sentia ja la soledat com un abisme tallat als meus peus. Era un estrany. Dels pocs companys de col·legi foren en Josep i el meu germà que, duts per llurs afanys pictòrics, van descobrir el paradís. Ells el van batejar. Era una clapa vorejada de tossals al costat del riu, on les hores lliscaven molt de pressa. Mig nus, despentinats, bruts de terra, la nostra vida diària ordenada en deures quedava molt lluny, oblidada. No sabíem que aquell nom amb el qual, potser una mica facetiosament, havíem batejat l'indret, trobaria moltes de les nostres hores futures, immediates ja, perquè el dolor de la pàtria era a punt de rebentar. I aquest dolor ens arrabassaria prematurament la infància que encara duia arrapada a la pell.
Tots aquells companys caiguts, igual que el meu germà Ramon, no havien mort sols. Moria amb ells. Moria amb tots i cadascun d'aquells anhels de vida que restaven allí, ja per sempre. Escriure? Mereixia aquest nom el que jo feia? Tenia 25 anys i em sentia amb la vocació de crear, però me'n faltava desesperadament l'habilitat. De fet, travessava una crisi. Tota la meva vida, des de la guerra fins als 28 anys, seria una llarga crisi d'inquietud. Era incapaç de fer res. Què eren les 2 o 3 dotzenes de contes, els 2 o 300 poemes que havia escrit? Ja no em quedava gairebé res. En moments de lucidesa crítica, ho havia anat destruint tot. Gairebé tot. Em faltaven mitjans per expressar-me, i jo no me n'adonava. No m'havia comprès encara. I de les meves novel·les començades, què? Fragments. Fragments i més fragments que no em sentia amb ànims de completar. Mai no podia arribar al final. Una desgana immensa, un disgust profund, m'obligaven a interrompre totes les empreses de llarga alenada que em prenia, al principi amb fe, després ja sense ni això. Per endavant presumia el fracàs. Què em passava? D'altra banda hi havia els llibres, aquests enemics. Acabarien per ser-ho. Em passava els dies llegint, devorant, i cada dia aprenia una manera de fer les coses que no era la meva. Cada dia recollia un missatge que em torbava. Però jo perseverava per inèrcia, per ràbia, per disgust. Què podia fer? Havia sortit llatzerat dels anys de la guerra. La meva experiència em pesava com un cos mort. Però íntimament sabia que només hi havia una cosa per mi: escriure, escriure. Jo havia nascut per escriure. Calia que escrivís. Tot el que no fos escriure m'era estrany i remot. Però encara no havia après a lliurar-me del tot. I abans de comprendre que sí, que podia escriure, que dintre meu hi havia coses que volien ser dites, que tot un món vivia en les meves entranyes, un món que em turmentava amb la seva urgència de ser. Que la meva voluntat sorgiria un dia poderosa per trencar tots els obstacles. L'any 1946 vaig casar-me amb la Josefina, que va donar l'empenta que calia a la meva voluntat creativa. I aleshores vaig començar a escriure amb regularitat i a llegir autors estrangers. Kafka, Faulkner, Lautréamont, Joyce i d'altres. A Tàrrega, però, em trobava engaviat. Em repelia l'ambient. Era com una ovella negra. Vam decidir d'anar a viure a Barcelona, on ningú remarca que ets un ésser singular, on ens ignorem els uns als altres.